Ganemat és un edifici representatiu d'una pagesia rural benestant. És un edifici del segle XVIII, reformat al segle XIX. Quan l'Eulàlia Amat ens cedeix la casa, ens trobem una casa que encara guarda, d'una banda, totes les estructures agràries i també al mateix temps conserva un mobiliari d'època isabelina de mitjan segle XIX i també modernista. Això ens permet pensar que la casa pot servir per explicar com vivien els habitants del Delta, com vivien els habitants de Viladecans a finals del segle XVIII i el segle XIX. El que hem inaugurat a Can Amat és una primera fase de les obres del museu. Tenim una sala d'exposicions temporals amb la idea de que pugui acollir exposicions cada mes, cada dos mesos, sobre la història i el patrimoni de la ciutat, però també sobre història i el patrimoni en general, i també sobre fotografia. I després tenim dos espais fixes, que són la cuina i la sala Joan Amat, que acolleixen també dos interactius i dos audiovisuals. En la sala Joan Amat també hi ha un conjunt de peces representatives de la història de la ciutat, entre els quals caldria destacar un ullal de mamut i una peça gòtica, que és l'Orant de Sales. I finalment tenim la cuina, que el que hem volgut també representar és una cuina tradicional i que hi ha des d'una llar de foc fins a una cuina econòmica, hi ha objectes de la cuina com coberteria, cassoles, paelles, etc., de diverses èpoques, des del segle XVIII fins a l'actualitat. Encara ens hi falta per rehabilitar tot l'edifici, amb les seves pintures que hi ha a la primera planta, tota l'actuació sobre els patis que tenim al darrere de Can Amat. Actuació que consisteix en uns grans soterranis per poder emmagatzemar totes les peces que tenim disperses en diversos magatzems per la ciutat i també amb un edifici annexa. El Museu de Viladecans estarà composat en el futur per l'ermita de Sales i també per segurament un gran centre sobre el quaternari a Can Tries per poder explicar tota la fauna i la flora que hem trobat allà des del mamuts, als ossos, als cèrvols, a les hienes, etc. Per tant, a llarga, el Museu de Viladecans seran diversos edificis que complementaran el mateix edifici de Can Amat.